Les ràdios de proximitat del Camp de Tarragona tornaran a passejar aquest estiu pel carrer Major. Des d'aquest dilluns, 7 ràdios locals i la xarxa coprodueixen el magazín diari que apropa tota l'actualitat de la jornada i ofereix una bona dosi d'entreteniment. El programa s'emetrà durant l'agost de 9 a 12 del matí i estarà conduït per Marina Pérez. El primer tram serà més informatiu i a partir de la segona hora s'obre a tot tipus de continguts refrescants. La presentadora ens explica les novetats per a aquesta temporada d'estiu. Molt contents de tornar a fer carrer Major. Enguany se suma una nova emissora com a novetat, l'Hospitalet de l'Infant. L'any passat érem 6, enguany serem 7. Això ens permetrà tenir més continguts i més temes, més entrevistes diàriament. I a més, també jo substituiré a l'Adrià Requesens, que és tot un repte, agafar el relleu de l'Adrià Requesens, que l'any passat va presentar a Carrer Major. Més, una altra de les novetats és que al setembre Carrer Major seguirà emetent-se, però de tarda. En el programa hi participen Ràdio Ciutat de Tarragona, Altafulla Ràdio, Ona la Torre, Ràdio Montblanc, Ràdio La Selva, La Nova Ràdio i Ràdio L'Hospitalet de l'Infant.